Donat que el 30% dels pacients amb esquizofrènia i al voltant del 15% dels pacients amb trastorn bipolar no responen adequadament als tractaments actuals, és necessari investigar en noves teràpies. En aquest sentit, aquí a l'Hospital Clínic hem fet un estudi pilot estudiant l'aplicació de l'estimulació cerebral profunda en 4 pacients amb esquizofrènia i trastorn bipolar resistent al tractament. Els resultats que hem obtingut han sigut satisfactoris. En 2 dels casos hi ha hagut molt bona resposta, robusta en el temps. Un cas hi ha hagut un alleujament clínic significatiu dels símptomes i en un darrer cas no hi ha hagut una bona resposta. L'estimulació cerebral profunda és un tractament quirúrgic que des de fa més de 30 anys es fa servir per malaltia de Parkinson i altres trastorns del moviment amb un grau d'eficàcia molt elevat i també un grau molt elevat de seguretat. L'estimulació cerebral profunda funciona regulant els circuits cerebrals que no funcionen bé en determinades malalties cerebrals. És per això que s'ha fet servir l'estimulació cerebral profunda per malalties psiquiàtriques amb bons resultats en depressió, en trastorn obsessiu compulsiu i en altres malalties. Soc la primera persona que estic operada d'estimulació cerebral profunda i fa 4 anys d'això i des d'aleshores no preciso de text, que em precisava un cada 2 setmanes. La medicació prenia de 25 a 30 pastilles al dia, ara en prenc 10, estic autímica i encantada d'estar operada. Una innovació molt important en aquest estudi és que, a més de fer l'estimulació cerebral profunda en aquestes persones de les unitats que tenim d'esquizofrènia i trastorn bipolar, que són casos complexes, hem incorporat una monitorització digital, de manera que a través d'una aplicació mòbil i a més a través d'un wearable, d'una polsera intel·ligent, hem pogut a més poder controlar les hores de son dels pacients, l'activitat que fan i hem pogut objectivar que aquest tractament ha millorat clarament el patró de son i ha millorat el patró d'activitat dels pacients.